Has sentit que el Marc és gay? Doncs vigila, que això s'encomani. Adéu. T'hi has lluït. La teva orientació sexual es refereix a la persona que t'agrada i amb qui et pots plantejar tenir una relació afectivo-sexual. A l'home gay li agraden els homes. La gaifòbia és un tipus d'homofòbia. I és l'odi als homes que els hi agraden als homes. I vosaltres qui sou? Gemalet, Musaguat. de l'equip igual. La gaifòbia es pot curar. Siguis superigual.